dius? Em dic Roc. Ho has fet bé, ho has fet bé. Roc, està cremada aquesta cançó ja o no? No, a mi em continua molant. Us ha trucat Marvel ja perquè sou els Vengadors, no? Us sembla, aquest outfit? No, encara no. És molt important alimentar-se bé en un festival. Què estem menjant, noies? Un bocata de fuet, Amb tomàquet i sal? òbviament. I oli? I oli, sempre. Boníssim. Quina cançó estàs esperant escoltar aquesta nit? Ja dormirem. La fumega i fica flaues. La fumiga. La Mediterrània! Mediterrània és una festa. Demanaré que pensis en una reina de baralla i me la diguis. Que estem fent màgia, de cop i volta? La reina de cors. D'acord? Mira, doncs és molt bèstia perquè aquí tinc 4 cartes i la única que no està en blanc Ensenya-ho aquí, ensenya-ho aquí! 4 cartes Què? és... Digue'm una altra. La reina de trèvols. De trèvols? Molt millor. Que l'has girat. Sí, però aquestes continuen sent blanques.